Telefònica us ofereix aquest espai. Grifon és una empresa que es dedica a la producció de roba tècnica que et permeti desenvolupar activitats a l'aire lliure, com ara esports de muntanya, d'esquí, però també activitats relacionades amb els cossos de seguretat. Un grup d'empresaris l'any 1980 decideixen crear la marca Grifon, uns empresaris amb una forta vocació alpina d'innovació de producte. De fet, van ser els primers en l'estat espanyol en utilitzar la membrana Gore-Tex. És important tota la innovació que fem amb els diferents materials que conformen el nostre producte, materials que permeten que el producte es pugui utilitzar en condicions extremes i a més amb un disseny ergonòmic. Ja fa 2 anys que, a part d'estar a l'estat espanyol, hem començat a exportar producte a països europeus, també a països asiàtics, on estem teixint una xarxa de distribuïdors i col·laboradors. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.